Benvinguts a Multisport. El dissabte dia 6 de maig es va disputar jornada 9 de la fase d'ascens a Tercera Catalana centre masculí, de club amb Bodascó i amb Esportiu Castelldefels, a un marcador de 33 a 23. Victòria de Copa Bodascó per un camp 33 a 23 davant la molt Esportiu Castelldefels, que venien amb justos efectius i jugadors. Nascut aquest partit va estar molt mentalitzat, que tenia de fer un partit molt seriós i es volien portar dos punts d'aquest partit. Els 3 minuts va ser domini escondent, que en cap moment va ser de marcador, ja que des d'un poc començament va anar en electrònic. La màxima diferència de l'escó va ser el descans, que va marxar amb més 5, un 14-9. La segona part les coses van canviar i els de Baix Llobregat van empatar el partit amb un 9. El Castelldefels, amb 20 jugadors justos, li va perjudicar la part final del partit, ja que la condició física li va pesar molt. L'escó a poc va començar a tindre unes diferències àmplies i amb el temps que quedava era difícil que poguessin apropar-se al marcador els visitants. Les diferències cada vegada eren més grans i els de Baix Llobregat no van poder fer res per evitar la derrota. El cop amb l'escó es va imposar per un 33-23 en un gran tram final del partit, on va deixar el rival molt tocat físicament i anímicament. La propera setmana visiten la pista de l'Embol Ribes, que és el cuir amb 6 punts, mentre que l'Escó tercer amb 10 punts. Aquesta fase és molt igualada, ja que des del primer el Parellines que té 11 punts i l'Embol Ribes que és l'últim, estan separats per 5 punts.
Gràcies. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Fins aquí molt esport d'avui. Us esperem demà amb el partit de futbol a l'EBA entre l'Escullo i Decona. Adeu!